La història d'en Jordi, un jove atrapant en una vida avorrida, fa un gir radical quan accepta una feina misteriosa. Qui és el senyor Casma? Jordi s'endinsa al desert del Sàhara, on descobreix la Casa sota la sorra, un complex subterrani modern. Aquesta casa és la base d'operacions d'una organització criminal dirigida pel malvat senyor Wobble. Quins secrets amaguen? El seu objectiu? Dominar el món amb tecnologia avançada i tècniques militars. Quines conspiracions li esperen a Jordi? Jordi s'enfronta a perills i aliances inesperades, intentant sobreviure al costat del malvat senyor Wobble. La novel·la és un relat d'aventures trepidants on el protagonista ha de superar múltiples perills. L'esperit d'aventura és constant i dinàmic. En Jordi representa la lluita del bé amb la seva ingenuïtat i honestedat, mentre que el senyor Wobble i els seus còmplices simbolitzen el mal. En Jordi, tot i les seves pors inicials, mostra una gran determinació per enfrontar-se a situacions perilloses. La novel·la ressalta el valor de no rendir-se. La confiança és important a la novel·la. En Jordi es veu obligat a decidir en qui pot confiar, mentre la traïció dels antagonistes és una amenaça constant. La història inclou un toc de misteri relacionat amb l'exploració del desconegut, tant en paisatges exòtics com en descobrir la veritat sobre la casa sota la sorra. En Jordi és un jove sense perspectives clares que accepta una feina estranya del senyor Casma, amb una missió poc clara a l'Àfrica. Després de decidir acceptar la feina, en Jordi és enviat a l'Àfrica, on haurà de seguir un pla ple d'instruccions precises. En Jordi arriba al desert del Sàhara, on s'endinsa en un paisatge desconegut i comença a percebre un aire de perill constant. En Jordi es troba amb un grup sospitós que forma part de l'organització del senyor Wobble, començant a sospitar dels seus plans reals. En Jordi descobreix la Casa sota la sorra, un complex tecnològic amagat on el senyor Wobble exerceix un control absolut. S'expliquen les característiques del complex subterrani i les tecnologies avançades que s'hi utilitzen, mentre se li donen instruccions per les seves tasques. En Jordi comença a conèixer altres treballadors a la base, establint relacions amb personatges confosos i desorientats com ell. En Jordi es veu obligat a col·laborar en un pla que no entén del tot. Es troba sota la vigilància constant dels guardians del senyor Wobble. En Jordi es fa amic d'en Paul, un altre treballador que també desconfia del senyor Wobble. En Paul li revela alguns dels plans malvats de l'organització. En Jordi i en Paul tracen un pla per escapar del complex. Veuen una oportunitat per sabotejar part de l'operació i aconseguir fugir. En Jordi fa una exploració més profunda del complex i descobreix informació secreta sobre els plans del senyor Wobble. La situació es torna cada cop més perillosa. En Jordi i en Paul descobreixen que el senyor Wobble pretén utilitzar armes de destrucció massiva per controlar els recursos naturals de la zona. Els protagonistes decideixen actuar. En Jordi ha de superar la por i trobar la manera de destruir els plans del senyor Wobble des de dins. En Jordi i en Paul posen en pràctica el seu pla d'escapada, però troben obstacles inesperats, inclosos els guardians i el sistema de seguretat de la casa. Durant l'escapada, sorgeixen moments de tensió i risc extrem. En Jordi demostra la seva valentia mentre s'enfronten als soldats del senyor Wobble. Els protagonistes aconsegueixen escapar del complex, però encara no estan fora de perill. Han de travessar el desert per arribar a una zona segura. Després d'un llarg viatge pel desert, aconsegueixen contactar amb les autoritats locals per denunciar l'organització criminal del senyor Wobble. Finalment, les forces de seguretat arriben al complex i desmantellen l'organització. En Jordi es troba en llibertat, amb una nova visió de la vida després d'haver viscut una experiència transformadora. Jordi és el protagonista de la història. Al principi és un jove sense rumb clar, però al llarg de l'aventura mostra valentia, determinació i enginy. La seva curiositat i voluntat d'ajudar el porten a superar grans perills en la trama. El senyor Dab és l'antagonista principal, un home enigmàtic al capdavant d'una organització criminal.
Amb una personalitat despietada i ambicions desenfrenades, busca controlar el món. El senyor Casma, intermediari del senyor Boble, recluta Jordi per a una feina misteriosa. En Paul, un company de la base, també vol escapar i s'uneix a Jordi per sabotejar els plans del senyor Borer. El desert del Sàhara és l'escenari principal on té lloc la major part de l'acció. La vastitud i hostilitat del desert afegeixen un component de perill. La casa sota la sorra és el centre neuràlgic de l'organització del senyor Bobo, on es desenvolupen les activitats criminals. La base dels soldats del senyor Bobu és una zona vigilada amb seguretat extrema. En Jordi i en Paul han de superar-ho per poder fugir. L'oasi del desert apareix breument quan en Jordi i en Paul fugen de la casa sota la sorra. Simbolitza un lloc de llibertat i supervivència. La novel·la ofereix una trama plena de tensió i suspens, combinant paisatges exòtics amb elements d'intriga i misteri. Aquesta combinació captura l'atenció del lector i el porta a compartir les emocions de Jordi. Els perills que viu Jordi al llarg de tota la història afegeixen una profunditat emocionant a la narració.